La Generalitat informa. El risc d'incendi forestal a la Comunitat Valenciana és alt a Alacant. A València també, amb l'excepció de les comarques de l'Horta, on és baix. A Castelló el risc és baix, amb l'excepció de la comarca Port, i al Maestrat, on el risc és alt. Recorda, queden prohibides les cremes agrícoles fins al 16 d'octubre, llevat que el pla local ho permeta expressament.